Bona tarda a tothom i benvinguts una altra vegada. Comencem aquesta primera sessió. Bona tarda i benvinguts a aquesta primera sessió sobre els aspectes pràctics de l'execució hipotecària. Execució que es troba regulada fonamentalment en els articles 681 a 698 de la Llei d'Enjudiciament Civil de l'any 2000, tot i que s'aplicaran altres articles de la llei en determinades situacions. Aquesta execució té per objecte la satisfacció d'un deute sobre un préstec que no s'ha pagat i que està garantit per mitjà d'un bé moble o immoble. Els articles esmentats que us he esmentat s'aplicaran sempre que l'execució vagi dirigida exclusivament sobre els béns hipotecats o pignorats. No obstant, recordeu que existeixen béns empenyorats sense desplaçament que són objecte de regulació per la llei de 16 de desembre de 1954. I també existeixen les hipoteques navals, que són objecte de regulació actualment per la llei de navegació marítima de 14 de 2014 de 24 de juliol. No obstant, jo quan penso en el procediment hipotecari sempre faig una reflexió. D'on ve aquest procediment? Quin origen té aquest procediment? Quina ha estat la necessitat humana que ha derivat en aquest tipus d'execució? M'acompanyeu? En primer lloc, hem anat molt enrere, com veieu. La necessitat de possessió d'un habitatge. Estaríem parlant aleshores de béns immobles. I en segon lloc, la necessitat d'altres tipus de béns, com aquest que veiem aquí, estaríem parlant de béns mobles. I actualment tenim les mateixes necessitats els humans? Com ha evolucionat l'espècie? Veiem-ho. Mireu, tenim la mateixa cova, però absolutament remodelada, com veieu. I la roda? La roda s'ha convertit en un vehicle de luxe. Però abans de continuar amb els aspectes pràctics, si em permeteu, us faré unes breus pinzellades històriques, molt breus, eh? No patim. Veiem-les. La paraula hipoteca neix a Grècia i està formada alhora per dues paraules. La paraula hipo, que significa sota, i la paraula teca, que significa caixa. Els grecs entenien que era una cosa que estava amagada i que no es podia trobar. Però els veritables pares de la hipoteca són els romans. Els romans tenien dos mitjans de garantir el pagament dels deutes. La fidúcia, que era un contracte de bona fe, i a través del qual el deutor lliurava la propietat d'un bé en garantia de pagament, i el pignus, la pignus o penyora, a través de la qual no es lliurava la propietat, sinó que es lliurava la possessió en aquest cas. A l'edat mitjana existeixen els pagaments feudals. Mireu, els camperols sol·licitaven préstecs als senyors feudals per adquirir terres que conreuaven i que es quedaven hipotecades i pagaven el crèdit amb el que recollien de les collites. Del segle XVIII jo destaco el naixement de les comptadories d'hipoteques, que són els antecedents dels registres de la propietat, que són importantíssims per a l'execució hipotecària. Del segle XIX i del segle XX, els booms immobiliaris, és a dir, aquests creixements tan desorbitats de la construcció immobiliària i que ens ha portat directament, com veieu, al segle XXI, a la bombolla immobiliària que tots coneixem. I si em permeteu, jo he posat també una altra breu pinzellada, he pintat una breu pinzellada que és la Covid-19, perquè cal reflexionar, crec que cal reflexionar sobre quina incidència tindrà la Covid-19, no només amb aquests procediments, sinó també en les nostres vides. Però com veieu, sempre surt el sol. El procediment hipotecari és un procediment amb un món ideal relativament senzill. Fixeu-vos, perquè consisteix, té aquest esquema. En principi, tindria, si visquéssim en un món ideal d'una demanda, l'interposició d'una demanda, un requeriment de pagament, ja veurem què fem, la possibilitat d'oposar-se, està trucant el tribunal, això és molt real, eh? La subhasta per la venda del bé, l'adjudicació del bé, que és l'objecte d'aquest procediment, la possessió, el llançament, i finalment, si no s'hagués cobert el crèdit amb l'execució, amb la venda del bé, a l'execució que està regulada a l'article 579, que ja veurem.
Però això seria en un món ideal, justament. Perquè si nosaltres anéssim més un món ideal, l'acostament hipotecari realment és molt més complicat que això. Fixeu-vos en la quantitat de tràmits que poden completar i poden variar tot el procediment hipotecari, la demanda, el despatx, el control de la competència, el control de les clàusules abusives, el possible sobreseïment o la continuació, el requeriment de pagament, la situació de vulnerabilitat econòmica social del 441.5è que veurem, l'emissió de la certificació de càrregues, les conseqüències de l'emissió de la certificació de càrregues, la nota marginal, la cancel·lació, l'oposició i els seus efectes, el sobreseïment, la continuació, l'administració, l'oposició interina, la rehabilitació del préstec, la suspensió de la subhasta, la pròpia subhasta, la suspensió de la pròpia subhasta, la finalització, l'adjudicació, la possessió, el llançament, la moratòria i el 579. Comencem? Aspectes pràctics de l'execució hipotecària. Requisits. Requisits de la demanda. Mireu, amb independència de que la demanda pot tenir els requisits normals de qualsevol execució, i ho remeto a l'article 550 i el 573 i el 574, l'execució hipotecària és molt important que tingui aquests dos requisits. Primer, en el títol constitutiu ha de constar un preu de taxació a efectes de valor per la subhasta, en cap pactat per les parts. En cap cas aquest valor pot ser inferior al 75% del valor realitzat segons la llei, que és la llei 2 del 81 del mercat que regula el mercat immobiliari. Un segon aspecte imprescindible. En el títol constitutiu ha de constar un domicili del deutor, efectes de notificacions i de requeriments, o una direcció electrònica. Em direu, es pot canviar aquest domicili? Sí, l'article 683 ens dona la possibilitat de canviar aquest domicili, però en algunes circumstàncies que s'escau el consentiment de la part executant. 682. Competència, 684. Si només ens centréssim en els béns immobles, la competència és del jutjat de primera instància del lloc on radiqui la finca, on estigui la finca. Ara bé, tingueu present que si aquesta finca estigués partida en dos i estigués en dos partits judicials, o bé tinguéssim diverses finques i en diversos partits judicials, aleshores el jutjat competent serà el jutjat de primera instància de qualsevol d'aquests partits a instància de la part actora. Us hi fixeu com està partit? I vosaltres em preguntareu, molt bé, Teresa, i si per exemple fos un vaixell? Si fos un bé moble? Si fos un bé empenyorat, quina seria la competència per conèixer aquests procediments? Amb caràcter general, en els tres exemples que jo us he donat, seria el lloc on que haguessin pactat les parts en el títol constitutiu. Ara bé, en defecte d'això, hi ha variants. Per exemple, en el supòsit dels barcos, dels vaixells, hi ha diverses possibilitats. El domicili del deutor, el lloc on estiguessin registrat, el port on estigués ancorat i el lloc on haguessin constituït l'hipoteca. En el cas dels béns mobles, seria el lloc on estiguessin registrats aquests béns. I en el supòsit dels béns empenyorats, seria el lloc on estiguessin emmagatzemats o s'entenguessin dipositats. 684.1. Ah, un aspecte importantíssim d'aquest procediment, del procediment hipotecari, les clàusules abusives. Mireu, les clàusules abusives són aquelles estipulacions que no han estat negociades d'una manera individual pel consumidor i també tenen aquesta consideració, aquelles pràctiques que no estan consentides de manera expressa pel consumidor que li causa un greu greuge en els seus drets i obligacions contractuals. No ens hi endinsarem. Només saber que n'hi han de molts tipus, perquè us sonin el venciment anticipat, la clàusula sòl, l'arredoniment, la multidivisa, l'IRPH, etc. I dir-vos que han estat objecte d'una gran literatura i de jurisprudència des de l'any 2003, 2013, perdó. Les clàusules abusives, segons l'article 552.1 segon, el tribunal serà el competent per determinar si hi ha clàusules abusives en el procediment, en aquest cas hipotecari. És una de les causes d'oposició segons l'article 695.1 quart. I si desdongués el sobreseïment, aquestes clàusules anirien desapareixent, com em sembla que desapareixeran en aquesta diapositiva, si tot va bé. Només citar-vos, hi ha moltíssima literatura, no us en diré, hi ha un procediment extraordinari per oposar-se per clàusules abusives que va ser incorporat per la llei 5 de 2019 de 15 de març de l'any passat, de llei de contractes de crèdit immobiliari, que la tingueu present. De totes maneres, han desaparegut. De totes maneres, per exemple,
hi ha algunes sentències importants. La sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea del 26 de març de l'any passat, del 2019, o, per exemple, una sentència que hi ha des de l'11 de setembre de l'any 2019 del Tribunal Suprem, que també és important. Tingueu present aquest personatge perquè tornarà a sortir. Importants les clàusules abusives en un procediment hipotecari. Eh? Demanda. Contra qui? Mireu, article 685, evidentment, contra el doctor o doctora. És a dir, aquella persona, estem parlant, per exemple, en aquest cas d'un bé immoble, que ha sol·licitat un préstec a una entitat bancària i, pel que sigui, no ha pogut pagar aquest préstec. D'acord? Contra qui més? Contra l'hipotecant no doctor. L'hipotecant no doctor és aquella persona que utilitza un bé immoble seu com a segona garantia d'un préstec que ha signat una altra persona i que ha sol·licitat una altra persona. Per tant, hi ha dues garanties i un sol préstec hipotecari que garanteix el primer. Contra qui més? Contra el tercer posseïdor. Ens diu la llei que la demanda s'interposarà contra el tercer posseïdor, és a dir, l'adquirent d'un bé hipotecat, sempre que s'hagi fet saber a la part executant que ell és el nou adquirent, que és que té el posseïdor de la finca, per exemple, o del bé. Però, no obstant, moltes vegades això no ho sabem i pot passar que l'adquireixi després. Com ho podem saber? Doncs moltes vegades a través de la certificació l'emissió de la certificació de càrregues que ens assabentem que hi ha un tercer adquirent. Quina responsabilitat té el tercer posseïdor en el procediment hipotecari? Si, per exemple, nosaltres ho sabem quan s'ha emès la certificació de càrregues, la llei en revisió del 689 i em sembla que la llei hipotecària en un article en si és el 148, potser em podria equivocar, se li notificarà efectes que pugui intervenir en el procediment. Si, per exemple, ha adquirit el bé després de l'emissió de la certificació de càrregues, aleshores tindrà la consideració d'una persona amb drets posteriors al crèdit que s'està executant. Els efectes de l'article 659.2, si no m'equivoco. I el fiador. La figura del fiador mereix una diapositiva, perquè hauríem de fer una reflexió profunda sobre la figura del fiador. Pensem. Anem reflexionant sobre aquesta figura i anem mirant la diapositiva, si la veieu, que espero que la veieu tots. El fiador, que és el mateix, en definitiva, em preguntareu, és el mateix que un avalador, Teresa? Doncs sí, el que passa és que l'avalador té unes altres... És una paraula que se sol utilitzar pel que jo he llegit en altres circumstàncies, amb crèdits, sobretot en contractes mercantils. Segons l'article 685.5, el fiador se li notifica la demanda d'execució, però no se'l requereix de pagament. Els efectes de l'article 579.1. Quan el deute no s'ha cobert amb la venda del bé, es despatxa execució pel que quedi contra qui procedeixi i en aquest cas s'inclou la figura del fiador. Ara bé, tot i que es despatxa l'execució pel total, no, diu la llei, que no es despatxarà contra d'ell si hi haguessin interessos, no s'hi aplicaran els interessos moratoris que s'haguessin anat produint, que s'haguessin anat meritant al llarg de l'execució hipotecària. Una altra prerrogativa del fiador. Apareix aquí, eh? Aquest és el fiador nostre. Una altra prerrogativa del fiador. Si, per exemple, s'executa contra d'ell i està en el llindar d'exclusió, en situació de llindar d'exclusió, pot sol·licitar a la part executant que vagi primer contra el patrimoni del deutor, encara que hagi renunciat al benefici d'exclusió. Ja hem reflexionat sobre la figura del fiador. Important, requeriment de pagament, certificat de càrregues i 681, paràgraf segon de la llei. La interlocutòria del despatx d'execució ens ordena que requerim de pagament. Aquí, el deutor i, en el seu cas, l'hipotecant no deutor i el tercer posseïdor. 686. On el requerim? On els notifiquem? En el domicili que consti en el registre. Què passa si no els podem notificar i requerir degudament? Apliquem de seguida el 164? Paradictes? No. Això va canviar l'any 2015, si no vaig equivocada. Esperar per part de l'oficina judicial tots els esbrinaments possibles abans perquè aquesta gent pugui estar requerida i notificada degudament. Aspecte important, 688, la certificació de càrregues. Actualment s'efectua a través del CORME, que és un sistema telemàtic i electrònic de contacte entre registradors i oficines judicials. Quan funciona és excel·lent, va molt bé i és molt ràpid. Per tant, el tribunal ordenarà que el registre emeti una certificació de càrregues als efectes de l'article 656 on constin el domini i les càrregues que pugui tenir aquell bé. D'acord?
ho farà notar al registrador per nota marginal al costat de la inscripció de la hipoteca. I ha de fer constar que es troba subsistent i que no està cancel·lada. Què passa si a través de la certificació de càrregues veiem que no està subsistent i que està cancel·lada? El LAC donaria per finalitzada l'execució. Article 681, paràgraf segon, que remet directament al 441.5è, que és importantíssim aquest article en l'execució hipotecària ara per ara, ja ho veurem en el futur. D'acord? Ens permet el següent. Li permet. Va ser un article que es va ser modificat per la llei 7 de 2019 de 1 de març. És important aquest article. Aneu visualitzant. A veure qui apareix aquí. L'article 441.5è, que remet a l'article 250.1, ens diu que possibilita, el doctor tindrà la possibilitat d'acudir, d'anar als serveis socials a fi i cedir a autoritzar la cessió de les seves dades a fi i efecte que puguin apreciar alguna causa de vulnerabilitat social o econòmica. El jutjat, diu la llei, aquest article, comunicarà d'ofici la presència d'aquests procediments als serveis socials. Si els serveis socials aprecien aquesta causa de vulnerabilitat, ho comunicaran al jutjat. I què és el que farà el jutjat? Suspendrà, en aquest cas, l'execució. Durant quant de temps? Durant el termini d'un mes des de la comunicació o de 3 mesos si la part executant fos una persona jurídica. Es dedueix d'aquest paràgraf que si són 3 mesos és persona jurídica, es dedueix que el mes és quan és persona física la part executant. Quant de temps? Fins que s'adoptin les mesures que cregui oportunes als serveis socials o fins que s'acabin aquests terminis. El nostre doctor, el meu doctor, el que jo he escollit, que és totalment a l'atzar, he escollit i ha arribat als serveis socials. Oposició a l'execució hipotecària. Important. Taxades. 695. 4 causes. Primera, extinció de la garantia o de l'obligació garantida. Segona, error en la determinació de la quantia exigible. Tercera, en el cas de béns hipotecats o empenyorats sense desplaçament, que aquests béns estiguin subjectes a una altra penyora, una hipoteca o un embargament inscrit anteriorment al gravamen que estem fent. Ah, i el nostre amic, presència de clàusules abusives. Ara bé, coses que s'han de tenir en compte. Si al·leguen el primer cas, extinció de la garantia o de l'obligació de garantia, han de presentar, per exemple, una certificació del registre de la propietat on consti que la hipoteca està cancel·lada o de la penyora sense desplaçament o, per exemple, una escritura pública on consti que s'ha efectuat el pagament o s'ha extingit la garantia. En el cas de l'error de determinació quantia exigible, la llei ens diu que es tracta d'aquells supòsits en què el deute garantit és el saldo que consta en 2 llibretes, en 2 comptes, un compte de la part executant i un compte de la part executada. Per sentit comú, hi ha discrepàncies en els 2 comptes, d'acord? I a la part executada ho ha d'acreditar. Hi ha de dir on està, on discrepa del compte aportat per la part actora. I alerta, és important, les clàusules abusives, sempre que hagin estat el fonament de l'execució, ho poden al·legar, o hagin determinat la quantia exigible. I vosaltres em podeu preguntar, Teresa, es poden aplicar també causes d'oposició de l'execució en general? No m'hi vull endinsar i us explicaré per què. Perquè jo el que he descobert és que hi ha dos posicions doctrinals diferents. Uns que creuen que sí, que com a execució hauria de poder-se, per exemple, una causa d'oposició, al·legar una causa d'oposició per defectes processals, i n'hi ha que diuen que no. I els que diuen que no ho al·leguen amb l'article 698, que diu que les possibles reclamacions fora d'aquestes s'han de dilucidar, amb un altre judici, amb el judici que correspongui. D'acord? Però que tingueu molt clar, 4 causes taxades, 695 de la llei. Efectes de l'oposició, i anirem lent aquesta vegada. El primer efecte de l'oposició de l'execució hipotecària és la suspensió. El LAC o la LAC convocarà les parts a una compareixença davant, com veieu aquí, del tribunal. El tribunal dictarà interlocutòria. Anem per parts. Si s'haguessin oposat per la primera causa que hem vist abans, recordeu l'extinció, o la tercera causa,
la presència de béns mobles subjectes a d'altres i s'estima pel tribunal, donarà lloc al sobreseïment. I el sobreseïment és susceptible de recurs d'apel·lació. Si s'al·lega la segona causa, error en la determinació de la quantia, i s'estima pel tribunal, el tribunal fixarà la quantia. I aquesta interlocutòria no és susceptible de recurs. Si apareix el nostre amic una altra vegada per clàusules abusives i s'estima pel tribunal, dona lloc al sobreseïment que, com sabeu, és susceptible de recurs d'apel·lació. Ara bé, sempre que hagi estat el fonament de l'execució, perquè si no, continuarà l'execució sense aplicar la clàusula. I en aquest cas, i si es desestima l'oposició per abusives, es pot interposar recurs d'apel·lació. Ha set suau aquest, eh? Continuem. Important. La possibilitat de rehabilitació del préstec. En llenguatge col·loquial, la narració. Dels deutors hipotecaris. 693.3. Què ens diu aquest article? Ens remetem a l'article. Ens diu, en referència a aquests supòsits del 693.2, és a dir, no ho heu de saber ara, però us dic, aquest supòsit de l'article 24, que regula l'article 24 de la llei 5 de 2019 de 1 de març, possibilita, ens diu la llei, que la part actora, la part executant, pot sol·licitar que se li comuniqui al deutor que pot quedar alliberat del bé. Com? Com ho veieu? Pagant. Què pagarà? Ens diu la llei, l'import del principal vençut més interessos al moment de la interposició de la demanda, més els interessos, més els venciments, perdó, fem-ho bé, els venciments del préstec i interessos que s'haguessin produït, si s'escau, durant el procediment. Per tant, és una possibilitat d'enervar i de rehabilitar el préstec. Alerta, com veieu aquí, el nostre deutor. Sí. El bé hipotecat és la vivenda habitual, l'habitatge habitual del deutor, podrà fer-ho sense consentiment, recordeu que és el consentiment de la part executant, sense el consentiment de la part executant. I em direu, Teresa, i si pot fer això el deutor, ho pot fer més d'una vegada? Sí, ho diu la llei. Ara bé, en condicions, es podrà alliberar el bé una segona vegada i diverses, sempre que hagin transcorregut almenys 3 anys des de l'alliberament i el requeriment de pagament que li faci l'actor perquè no ha tornat a pagar. D'acord? Em direu, escolta'm, a mi em sona que també el 670.7 també diu, no sé, que ha de pagar, que pot pagar el deutor abans del preu de la rematada i de l'adjudicació. Sí, són dues possibilitats. I del 670.7 en parlarem demà, si em permeteu, i si esteu aquí també. Continuem. Suspensió de l'execució. Sí, és obvi, és clar que qualsevol tipus de procediment es pot suspendre per acord entre parts. Ara bé, en els procediments hipotecaris hi ha altres supòsits, hi ha altres causes. Per exemple, una terceria de domini. Veieu aquí aquestes persones que estan estirant perquè cadascuna d'elles creu que té el domini d'aquesta casa, que han de presentar un títol de propietat on consti que és anterior. On consti que és anterior el gravamen que estem del procediment hipotecari, de la Constitució de la Garantia. D'acord? O també una certificació del registre, 696, estem. Una altra causa, prejudicialitat penal. La presència d'una causa criminal que doni lloc a un delicte i que també doni lloc a la falsedat del títol o la invalidesa del títol o també que l'execució no estigui del tot bé. D'acord? 697, prejudicialitat penal. Per concurs, hi ha un article, el 691.5, que ens diu que la subhasta, que la veurem demà, que la veurem demà, se suspèn si es consta que el deutor està en concurs. Però també ens podem remetre al 668.2 de la llei amb caràcter general que ens diu que les execucions, i en revisió també l'article 56 de la llei concursal, se suspendran per concurs del deutor. Una causa d'oposició, ho hem vist, se suspèn. I també jo he incorporat el meu deutor per si dono una causa de 41, la causa de l'article 441.5è, que hem vist anteriorment.
Subhasta electrònica. Demà. Us convido que vingueu a la subhasta electrònica demà i us convido que fem un viatge virtual, virtual, viatgem tots virtualment a través d'una subhasta electrònica. Em sembla que és el moment de fer preguntes. És tant de bo us pugui respondre a tots. O us pugui respondre bé. I si no, m'ho apuntaré i ho buscarem. Vols que et vagi llegint jo les preguntes i tu Sí. vas contestant? Tu les veus? Va. No veig res, però si me les llegeixes... Vale, doncs anem començant. Vinga, quina diferència hi ha entre l'hipotecari no deutor i el fiador? És diferent. L'hipotecari no deutor dona com a garantia un bé immoble. El fiador no té per què donar un bé immoble. Són dos persones absolutament diferents. El Val. fiador podria, però a través... I a més hi ha un altre cosa, aspecte important. L'hipotecari no deutor dona com a garantia un bé immoble seu. En canvi, el fiador es pot anar contra el seu patrimoni, tot el seu patrimoni. Jo diria que és l'aspecte més important. D'acord. Aquesta ja la contesto jo. Demà sí que tractarem la subhasta electrònica a la mateixa hora, al mateix enllaç. Us esperem aquí, eh? I disculpeu que ha sigut un problema del directe. Una altra pregunta, Teresa. En el cas de diverses càrregues del mateix creditor, quin valor de taxació s'ha d'agafar? Ah, una bona pregunta aquesta. És a dir, que hi ha el valor de taxació que consta al títol constitutiu és un valor. No sé si m'estàs preguntant si hi ha diversos béns, però això s'especifica al títol constitutiu. Si hi ha un bé hipotecari i està constituït amb una escritura pública, es posa el valor de taxació fetes a subhasta del bé que sigui. I està especificat. És diferent de les execucions normals. Molt bé. L'altra pregunta, si algú necessita algun aclariment, les aneu posant en el xat, si us plau. L'altra pregunta, l'aplicació del 693.3 de la LEC és un requisit per admetre la demanda, és a dir, especificar les quantitats degudes a la demanda? No, des del meu punt de vista no, perquè és una opció que té la part executant. És l'opció que té la part executant, pot demanar. La llei fa referència al 693.2, fa referència a aquells crèdits efectuats per persones físiques, que això ve de la llei de l'any passat, llei 5 de 2019, de 15 de març, o que tinguin o per adquirir béns immobles d'ús residencial. Però no és, jo per mi no és un requisit de la demanda. Molt bé. És una El possibilitat. tema dació en pagament, com està la regulació en aquests moments? Malament. Jo pel que he llegit, la dació en pagament va tenir molt d'èxit, bueno, èxit relatiu en un moment determinat. Ara ja fa molt que no en llegeixo, però l'últim llibre que vaig llegir sobre la dació en pagament no és un recurs que s'utilitzi molt perquè no, algo va passar entre mig dels anys quan va sortir. Precisament l'hipotecari hi ha hagut molts problemes perquè durant 10 anys hi havia molts abusos amb el tema de les clàusules i amb el tema de les interposicions de la demanda. Va ser una opció, però jo l'últim que vaig llegir és que no va tenir un èxit excessiu. Gràcies a tots. Un altre, que n'hi ha més, eh? Per fer la Gràcies. certificació de càrregues es demana al CORPME i, a més, es fa ofici al registre per notació marginal. No, aquí hi ha una mala interpretació. O potser no m'he explicat bé. Tu lliures el registre de la propietat que emeti la certificació de càrregues. Nosaltres, quan funciona, ho fem a través del CORME, val? I lliures el manament com si nosaltres ho lliuréssim un manament a través del procurador, com es feia. Quan no funciona el CORME, ho fem a través del procurador. D'acord? I el que fa el registrador, quan emet la certificació de càrregues, és fer una amb nota marginal, que és la que es cancel·larà en el seu moment, i en parlarem demà, amb nota marginal, anota que ha emès aquesta certificació de càrregues d'aquella hipoteca. D'acord. I en relació amb la pregunta anterior, aquest ofici s'iniciaria a través de fax? No, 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 no. Això és un, jo crec, primer, no és un ofici. Segona, jo crec que hi ha una confusió, crec que hi ha una confusió respecte a un embargament preventiu. L'hipotecari no té res a veure amb una execució on s'embarga un bé immoble, imaginem-nos que fos immoble, que sí que s'ordena l'embargament i es lliura el mateix dia de l'embargament un fax al registre perquè quedi anotat.
No, és diferent. L'execució hipotecària té uns paràmetres molt específics. Es taxa la finca ja està taxada. El que es fa és emetre la certificació de càrregues perquè l'únic objecte de l'execució hipotecària és el bé. És a dir, la venda d'aquell bé, s'ha de vendre aquell bé. En les execucions normals sí que podem embargar i arribar a la subhasta, però podem embargar altres béns. L'execució hipotecària, la finalitat que té és l'execució del bé, la garantia, de la garantia que s'havia donat. Gràcies. Molt bé. Una altra. Quan es demana la certificació de càrregues al COTME, el procurador com paga les taxes? Les taxes del... Ah, el, mira, el, si no vaig equivocada, em podria equivocar, el que fa el registre és posar-se en contacte amb el procurador. I amb un mail, em sembla que per un mail, i llavors ha de pagar la taxa. Però ara no recordo bé com es fa, ja ho miraré això. Però sé que ho comunica el procurador del registre. Però ho miraré perquè quedi ben especificat i us ho puc dir demà. Molt bé, gràcies, Gràcies. doncs. Una altra pregunta. M'afegeixo a la pregunta de la Joana Puello. Normalment he vist que els jutges disposen donar trasllat a tothom, però no sempre. De vegades només traslladen a l'executant per al·legacions, atès que l'executat encara no està personat, no s'ha despatxat l'execució. Clàusules abusives, em refereixo? Refereix clàusules abusives, suposo. El tràmit que fa el jutge. No ho especifica, Teresa. Suposo que està parlant de clàusules abusives. Suposo, no, no especifica, si eh? Si està parlant de clàusules abusives, és un tema delicat. És un tema delicat, perquè hi ha criteris diferents. Sí, quan hi ha criteris diferents... jo no, per això no he pogut introduir-me gaire a les clàusules abusives perquè hi ha criteris diferents. Hi ha persones que donen trasllat a la part executant perquè legui, hi ha jutjats, hi va haver una temporada que sí que també es donava trasllat a la part executada, juntament amb la demanda, però hi ha criteris i els criteris han anat canviant. Per què? Perquè creuen que també té la possibilitat d'oposar-se a l'execució per clàusules abusives. Però no m'hi vull aplicar, perquè hi ha criteris diferents depenent del jutjat. Molt bé. Un comentari. Les persones jurídiques tenen clàusules abusives perquè els jutges no ho tenen present. Més comentaris... Si les persones jurídiques poden al·legar clàusules abusives que estiguessin executades o la part executant? No especifica que hagi fet la pregunta, si ho voleu posar-ho en el xat. No l'entenc gaire, la pregunta aquesta, però hi reflexionaré. Vale. Hi ha un assistent que comenta, no estic a civil, pregunta, hi ha alguna fórmula fàcil per calcular el percentatge que s'ha de dipositar a la subhasta? Potser ho parlareu demà, això. Facilíssima. Facilíssima perquè la veurem demà. És molt fàcil. El percentatge, nosaltres demà entrarem dintre l'entitat bancària que tramita com intermediària les subhastes electròniques. El tant per cent, que és un 5% del valor de taxació, el genera, és fàcil de calcular, és un 5% del valor de taxació. Recorda que el valor de taxació és el que està fixat a la hipoteca, a l'escriptura d'hipoteca, i serà el valor que es doni a efectes de subhasta, que en parlarem demà, és un 5%, el dipòsit serà un 5% d'aquest valor. Quan nosaltres entrem al web del Santander, ja t'he dit el nom de l'intermediari, quan tu poses el principal reclamat et genera el 5%. Pilar, no et pots perdre la sessió de demà, eh? Que ja veuràs que se'n parlarà molt. Què més? No sé, perquè hi ha hagut una pregunta que ja no l'he pogut respondre. És que hi ha temes complicats. Ens pregunten també, executada mercantil pot al·legar clàusules abusives? Executat el mercantil? Sí, el mercantil? Sí. Si una persona executada mercantil pot al·legar clàusules abusives perquè hi ha un bé hipotecat amb un civil, per exemple? Posa això en el comentari. Ai, no ho sé, però t'ho puc preguntar. Espera, que m'ho apunto. No ho sé si pot al·legar clàusules abusives en un mercantil. Clar, ho puc preguntar, t'ho puc preguntar. Més coses. El José Bruno diu, el percentatge el calcula la web. Suposo que és una afirmació, no una pregunta. En relació al que comentàvem del Santander. Sí, és un 5% del valor de taxació. Imagina't que sigui... Jo som molt dolent en números, ja ho veureu demà, perquè sempre m'equivoco amb els números. O sigui que us animo a que busqueu els defectes.
Si, per exemple, són el preu de taxació de la finca que es vol vendre o del bé que es vol vendre són 100.000 euros, has de pagar, com a, si tu vols ser un licitador, has de pagar un 5%. Va. Per això es diu valor, el valor, la taxació, el valor de taxació, el valor de taxació. Efectes de subhasta. D'acord, gràcies, Teresa. Una altra. La providència dictada pel por SSA, que deu ser? Su senyoria. Ah, vale. Per al·legacions es notifica també a l'executat? Només la part actora. La llei parla de les parts, no les parts personades. Sí, sí. És un criteri. És un criteri. I nosaltres en el tràmit habitual, ja que en parlem, ens hi trobem. I torno a comentar, és un criteri que hi ha. I a vegades la llei no s'acaba a vegades d'entendre o de sobreentendre i les persones amb molt bona, amb bona predisposició, les persones que han de decidir per això, adopten un criteri general. Penso una cosa, si no es dona, si es dona, primer es dona, nosaltres donem trasllats, si no m'equivoco ara, a la part executant, perquè els altres no estan personats. Però bé, en el cas de l'hipotecari, estic parlant, si penseu que és el 695.4, dona l'opció, 1.4, dona l'opció que puguin oposar-se per a clàusules abusives. Val, una altra pregunta. Amb el nou Real Decret Llei de 11/2020, el termini de suspensió del 441.5 es modifica? Bona pregunta. Molt bona pregunta perquè en parlarem demà. Mira, i us ho avanço. Demà parlarem, primer, els deutors hipotecaris tenien la possibilitat de suspendre els llançaments per la llei 1 de 2013, d'acord? I això es va anar prorrogant progressivament. L'última pròrroga del 10 de març d'aquest any, imagineu-vos, que donava aquesta possibilitat per causes de vulnerabilitat fins al 2024. Això és una cosa. Això és una cosa. I aquesta pregunta que ha fet aquesta persona, molt intel·ligentment, jo també li he reflexionat. I no tinc la resposta, perquè no la tenim ningú. És a dir, però després van haver-hi tres real decrets més. 8 de 2020, 11 de 2020 i 16 de 2020. La 8 de 2020 estableix la moratòria del deute hipotecari, que ja en parlarem. No és el mateix que us acabo de dir. L'11 estableix causes de vulnerabilitat social i econòmica per a la gent que està afectada per la Covid. Afectarà el 445? Afectarà a l'altre que us he dit? És possible, però encara no ho sabem, això. Molt bona pregunta. Molt bé. Una altra pregunta. Una altra pregunta, Teresa. Si no s'especifica en l'escriptura la qualificació d'habitatge habitual, quins criteris es fan servir per determinar-ho? Ah, bona pregunta, també. A vegades, jo per la meva experiència, la condició d'habitatge habitual es troba en la pròpia escriptura. I el fet de que és important que consti que és habitatge habitual. Si consta en l'escriptura, tindrà la consideració d'habitatge habitual. Però a vegades també ho podem saber segons el meu parer, sí, quan nosaltres requerim de pagament, si la finca, per exemple, és, no només és habitatge habitual del deutor, ja tindrem la constància que és l'habitatge habitual d'aquella persona. Que potser que no ho sigui. Diu, com podem saber si és vivenda, és habitatge habitual pel padró, relacionat amb la pregunta anterior? Sí, però sí. A vegades pot ser que no hi visqui, però bueno, sí, pel padró, però a vegades jo he vist hipoteques que ho posa, tindrà la consideració d'habitatge habitual de la persona. Molt bé. Més preguntes, eh? Pot l'executat iniciar un expedient extraordinari d'oposició si la seva execució hipotecària és posterior a 2013? Pregunta. T'explico els criteris. Aquest incident va estar, a veure que no m'equivoqui, eh? Va estar incorporat per la llei 5 de 2019 de 15 de març que us he esmentat. Llei de crèdit, de crèdits immobiliaris, de contractes de crèdit immobiliaris. Molt bé. Què ens diu? Dona la possibilitat d'un incident extraordinari d'oposició per clàusules abusives, amb condicions. Molt bé. Tots aquests procediments que estiguessin vigents en tramitació a la data d'entrada en vigor de la llei que us acabo d'esmentar, que va ser el 16 de juny de l'any passat, i que s'hagués esgotat el termini d'oposar-se el 15 de maig de l'any 2013, se'ls donarà la possibilitat d'oposar-se per clàusules abusives. Per això se'n diu incident extraordinari, però en condicions. I ara la memòria em fallarà.
Crec que hi ha condicions que no s'hagués efectuat abans, que el magistrat ja no hagués examinat per clàusules abusives, hi ha una sèrie de condicions. Sí, és un incident extraordinari. Molt bona pregunta. No sé què és, però és una bona pregunta. Sí. Bueno, ja veus que hi ha nivell aquí, Teresa, doncs, que hi ha moltes preguntes. De moment Molt no hi ha nivell, més preguntes. Que tenen més nivell que jo. Moltes gràcies per preguntar. També mostra interès. I tant de bo no sé pogués si m'ha respondre deixat tot, que no ho sé. He intentat recollir Segurament hi ha totes les d'altres. preguntes. I si no me les sé, me les miro. Així. Quan vulguis, Núria. Us animo que De demà moment no hi ha més viatgem. preguntes. Estupendo. Podem... La tanquem, la sessió? Aviam, un moment, perquè veig que ha entrat una pregunta bastant complexa, eh? Bueno, primer ens Ah, pregunten... Me poseu en nivell, eh? Jo no tinc gaire de nivell. Bueno, si més no llarga, si més no llarga. Primer et diuen si podràs parlar de l'incident d'ocupants. No sé si això tens... Ah, sí, 661 i 675. No té més. Demà en parlarem. Demà en parlarem, d'acord. I molt ara bàsic. Llegeixo... Digues. Et llegeixo la pregunta que acaben de fer. En una execució hipotecària, la part executada demana l'adjudicació de la finca per 131.000 euros, 50% del valor de taxació. Sembla un problema, això, eh? El principal, més interessos i costes, ascendien a 65.000 i la part va demanar que es dictés el decret d'adjudicació. Amb caràcter previ el vaig requerir perquè consignés 66.000 euros, que sumat al reclamant sumaven els 131.000 euros. Va seguint, Teresa? No, no perquè m'ha dit... Me l'apuntaré, apunteu-la aquesta. Mira, fem una cosa, com aquesta és molt llarga, jo prenc nota i aleshores demà... La part executada, aquí m'he perdut ja. Val, doncs fem una cosa, com és una mica llarga, jo prenc nota de la pregunta, te la trasllado, Teresa, i demà la comentem, d'acord? Vale, perfecte, me l'estudio. Moltíssimes gràcies per la pregunta, perquè és un cas pràctic. D'acord. I ja si està? No hi ha més, si no hi ha més preguntes, doncs, si us sembla, ho deixem així. Moltíssimes gràcies a tots. A tu, Núria, perdoneu perquè no veia les preguntes, no sé per què. No passa Però... res. Intentarem solucionar-ho per demà i, si no, doncs fem el mateix sistema que avui. Vale. T'agraeixo tu que les hagis recollit. A vosaltres que hàgiu preguntat, m'han semblat molt interessants. No us ho podré respondre tot, però si jo pogués alguna mirar-la o qualsevol cosa, jo estaria encantada. Perquè no ho sé tot, evidentment, eh? Demà, de veritat que us animo, no perquè sigui jo, sinó perquè podeu, si no sabeu com funciona la subhasta electrònica, perquè podeu saber-ne 5 cèntims. I viatjarem, eh? Viatjarem virtualment. Moltíssimes gràcies.